El Dolby Atmos és un sistema de so immersiu, que és el que trobem avui en dia a més llocs i s'ha establert una mica com l'estàndard. Té diversos avantatges i és que permet fer una mescla de so basada en objectes en comptes d'en canals discrets. I això el que ens permet és no deixar-nos fixa en un número de canals o en un número d'altaveus, sinó que podem adaptar la nostra mescla d'una forma bastant automàtica a cines més grans o a sales de mescla més petites o inclús en un 5.1 o podríem baixar inclús abans de tot fins a un sistema binaural amb uns auriculars. Nosaltres tradicionalment hem sigut una empresa de distribució de música principalment. De fet, l'empresa va començar distribuint llibrets de partitures ja fa molts anys. Llavors tenim encara molta arrel en la indústria musical, per tant el nostre enfoc amb el Dolby Atmos principalment es basa en la música. I és que avui en dia podem trobar molta música mesclada en Dolby Atmos en plataformes tan comuns com podria ser Apple Music. El Dolby Atmos el trobem des de fa ja molts anys, crec que és a partir del 2012 que comença a arrencar i realment en el sector més professional està a tot arreu, però l'avantatge, com totes les tecnologies, és que amb el temps es van abaratint i cada cop són més assequibles. És el futur sense cap mena de dubte perquè va evolucionant. Inclús el trobem avui en dia en vehicles d'alta gamma que tenim ja sons immersius, el trobem amb els AirPods que a part d'escoltar un binaural tenim el head tracking, que podem moure el cap i els elements de so es queden fixes a l'espai. Hi ha moltes tecnologies que a mesura que passa el temps s'abarateixen i la trobem cada cop més i més. Per tant, és un sistema bastant madur a nivell professional, però ara cada cop abarquem un públic més gran, el qual és meravellós.